I en bàsquet avui molt pendents del Palmer Europa, que disputa en aquest moment el primer partit de les semifinals per l'ascens a la Decor. L'escenari, el pavelló de Somoix, i el rival, els Amics de Castelló. Partim en directe cap a aquest escenari, cap al pavelló Somoix. Poc respi, bon vespre. Com ha començat el partit per al Palmer Europa? Bon vespre, Dani. No, sí, quan falten 3 minuts per arribar al segon quart, guanya el Palmer Europa per un ajustat 13-11 a l'electrònic. Recordem, és el primer partit d'una sèrie que aquesta vegada anirà a 5 partits. Són les semifinals per ascendir a la Deco Or. El rival, l'Amics de Castelló, que va ser quart a la lliga regular i que arriba a Palma amb dos jugadors de referència. Un és el base menorquí Joan Faner i l'altre és el pivot nigerià Atayobe, que ha estat elegit el millor jugador de la lliga regular. Per tant, MVP de la lliga regular, que ara mateix té la pilota i no aconsegueix fer cistella. Per part del Palmer Europa, tots els jugadors disponibles per Cepeda, Manco, Añaterbe, Cruz, el jugador canari que es va lesionar el segon partit de la sèrie anterior davant Lara Berry Basc. Demà a l'informatiu IB3 Notícies Migdia tindrem tots els detalls d'aquest primer partit de les semifinals. Aquí a Somoix, un Somoix que presenta un aspecte magnífic de bàsquet. Quan queden 3 minuts per arribar al segon quart, 15-11 domina el Palma Aire Europa.